La ciència ens diu que una de les maneres més efectives d'aprendre és utilitzar la vocació. Bé, és la vocació i la pràctica repetida. Això vol dir que si jo sóc capaç de periòdicament intentar recuperar un aspecte que jo estava intentant aprendre i fer-ho periòdicament, en fred, sense llegir res, o sense veure absolutament res, sinó des de la memòria. Ostres, què recordes tu de la Revolució Francesa? Això ens ajuda a que aquests coneixements solidifiquin i ens ajuda també a adquirir aquells nous que estiguin relacionats amb la temàtica. ChatGPT ens permet, amb aquesta bona pràctica, fer alguna cosa similar. Per exemple, jo estic intentant, o això és el que recomano al meu alumnat, estic intentant aprendre què és el pictorialisme, un moviment fotogràfic de finals del segle XIX i principis del segle XX. Anem a veure què feia el pictorialisme. Doncs el que podria fer és anar a la Viquipèdia, per exemple, i llegir tot un article en el cas de que sigui la meva primera aproximació. He llegit, n'hem parlat, i de tant en tant li puc dir, escolta'm, entro a ChatGPT i el que faig és el següent. Dic, m'agradaria aprendre, i fixeu-vos que li he donat l'adreça a la pàgina web de la Viquipèdia. Pots fer-me 5 preguntes sobre el contingut que t'he proporcionat? Anem a veure què passa. El que fa ChatGPT, avui és diumenge al matí, en principi no tardarà gaire, ara el que està fent és consultar aquesta pàgina web i el que farà serà crear-me aquestes 5 preguntes. Ara ho està fent molt lentament, però acostuma a ser una miqueta més ràpid. I d'aquesta manera et crea 5 preguntes sobre el pictorialisme, però ho podria haver fet sobre qualsevol tema que tu estiguis intentant aprendre. Per tant, ens permet ser autosuficients, ens permet crear una certa autonomia i ens permet, sobretot, de bones i primeres, abocar aquells coneixements que volem retenir per algun interès específic. I fins aquí, una altra bona pràctica amb ChatGPT a les aules. bit.ly/ChatGPT aules. Soc en Cristian Negre.